El sindicat CESIF denuncia el malestar entre els professionals sanitaris per la falta de planificació de conselleria en la vacunació del personal dels hospitals d'atenció primària a crònics i de llarga estada. La central sindical explica que després de rebre el divendres la instrucció de preparar la vacunació amb dosi de Pfizer i de comunicar als treballadors que començava avui a administrar-la, conselleria va donar ahir l'ordre de suspendre-la fins a l'arribada de la dosi de la vacuna de Moderna. La central sindical independent i de funcionaris assenyala que aquests hospitals, com el Doctor Moliner a la província de València, la Magdalena a Castelló o Sant Vicent del Raspeig a Alacant, atenen pacients especialment sensibles en bastants casos d'edat avançada i amb múltiples patologies. Fins ara, la professionalitat del personal ha aconseguit evitar brots de contagis en uns recintes on l'entrada del virus podria causar fins i tot més estralls que en residències. Hoy hemos tenido reunión en la Consellería de Sanidad por el tema de las vacunaciones en la Comunidad Valenciana. Desde CESIF hemos visto e insistido en que falta planificación, vemos que el ritmo de vacunaciones no es el correcto y sobre todo queremos dejar claro que hace falta mayores recursos para atención sanitaria y para que las vacunaciones lleguen a toda la población. Vemos que lo dice toda la frase que nos han empezado la reunión, la planificación es cercana a la ejecución. Con esa frase demoledora entendemos que la cosa no va bien y tenemos que generar confianza en el usuario, en el ciudadano y llegar a tener todos los recursos necesarios para que esta crisis sanitaria se solucione. El sindicat critica la falta de transparència i avisa de la importància de la labor del personal que atén en els ACLES, un col·lectiu que ronda els 1.500 professionals i que s'ocupa dos pacients que constitueixen un grup de risc davant el contagi.